Què ha estat, això? El què? Com que què? Aquest portaavions que acaba d'esclatar. Per què parles? Que t'has tirat un pet. Que ja m'he tirat un pet. A veure, a l'habitació només estem tu i jo. Si jo no he sigut, qui ha sigut? Jo tampoc. Doncs qui ha sigut? Un fantasma? Que ha vingut un fantasma del més enllà a tirar-se un pet al quarto d'una parella i després ha cardat al camp un altre cop cap al més enllà? Jo no sento cap pudor. Tu sí? Hòstia puta, com no pots sentir aquesta pudor que has menjat per sopar? Desperdicis radioactius de la central nuclear d'Ascó? Mira que ets capullo, Hòstia puta. Tu et vas tirant pets i després li dones la culpa als altres. Ets molt poca vergonya i molt poca solta. Mira, estic per trucar a un exorcista i que et vingui a fer un ritual perquè et tregui aquest infern que tens al cul. Hòstia puta, que és insuportable. Fes-me un favor. Calla d'una puta vegada i mira la tele. Sembla que ja hagi sortit el puto satanàs en persona del teu cul. Això és insuportable. Semblen formatge podrit barrejat amb mongetes del ganxet. Fuà, que bèstia, la veritat, Fuà. No pot ser Què? que ha sigut un pet tan bèstia que podria reactivar els volcans apagats de la Garrotxa. Però què estàs dient? Tu et tires pets tot el puto dia i ningú es queixa de res. Tirar-se els pets és una cosa, però el teu són de les bombes d'Hiroshima, almenys. Crec que teníem intimitat per aquestes coses. Bueno, una cosa és intimitat, l'altra un atac a la privacitat. Un crim! Una agressió a la llei de gènere. Ets un brètol. Com pots acusar-me d'una cosa així? Sense tenir-ne proves. Hòstia puta, de veritat, Hem de marxar. Ràpid! Què passa, què passa? M'he tirat una llufa. Oh. Uns 150 veïns de Malgrat de Mar han estat afectats aquesta nit per una fuita de gas. Cap a les 9 del vespre, una forta olor de gas d'origen desconegut ha alarmat els veïns. Els bombers han desallotjat 4 edificis i han acordonat la zona.